¿Qué tal? Bienvenido a esta nueva edición de Son Valenciana, si a Levante Televisión, con siempre para hablar de nuestras selecciones de fútbol, tan de Fútbol Wild, Fútbol 11 con Futsal y tanto en categoría masculina como en la sección Valenta y como siempre, con siempre a Mel Recolzame, la colaboración de la Federación de Fútbol de la Comunidad Valenciana. En el programa de esta semana, Anema Comenzar Parlan de las selecciones Valentes eh, sub-15 y sub deset que eh, se han necesitado y van a disputar de feta ir dos amistosos al cán de fútbol Miguel Monleón de Picassén para preparar la primera fase del campeonato de España de fútbol femenino que es disputar la Alcudia del próximo 15 al 17 de diciembre ese es se pertañen a la selección valenciana Valenta sub-15 que es va a imposar por tres gols a 0 al Tabernes Blanques, equipo femenino de la Liga Autonómica Valenta Els gols de la selecció valenciana van ser marcats per la jugadora de l'Elx, Ana Galvez, la davantera del València Club de Futbol, Paulina Mocuté, i també per Mireia Rius, jugadora del Mislata. D'esta forma, la selecció que dirigís Euge Soto agafa moral per enfrontar-se a Andalusia i Cantabria en el SARS en campionat d'Espanya, insistint que tindrà lloc a partir del pròxim mes de desembre. I per la seva banda, la selecció valenciana, valenta sub-de-set, es va enfrontar al, al Dalla Femení, equip que milita en la tercera divisió nacional. El combinat que dirigís Alicia Moreno també va guanyar este partit gràcies al gol de la jugadora del València Club de Futbol, Jurand Ferrer. Una bona perda de toc per este combinat, selecció valenta sub-17, que es mesurada també als combinats d'Andalusia i Cantàbria a l'Alcúdia en aquesta primera fase del Campionat d'Espanya del 15 al 17 de desembre. I canviem ara per a parlar de les seleccions de futsal, que també s'estan exercitant, que també estan treballant i que també estan preparant les pròximes cites. Esta setmana, de fet, hem tingut amistosos per a les seleccions masculines sub -se i sub-19. Concretament, eh, els amistosos que han tingut lloc al pavelló d'Alfafar. Els cadets, l'equip que dirigeix Champo, eh, Champions, es va enfrontar al Club Esportiu Exposición amb victòria per 6 gols a 1, mentre que els Juveniles, que entrena, que dirigís Pachi Aguilar, es va a imposar por 3 goles a 0 al equipo del Maristas Valencia. Estas dos selecciones también tienen en la agenda el Campeonato de España, que en este caso se es disputará a Extremadura en plenos festes nadalenques del próximo 26 al 29 de diciembre. Ahí sí que preparación, pedís selecciones de futsal masculines, subcepce y subteneu, equipos que entrene Champo y Pachi Aguilar, preparan insistim, i ser campionat d'Espanya del 26 al 29 de desembre a Extremadura. I ara és moment d'escoltar a una de les capitanes de la selecció, Valenciana Valenta Subcepce de Futbol Sala, que també prepara el seu campionat d'Espanya el pròxim mes de febrer. Concretament, la jugadora del club futur Vila Marchand, Aroa Sánchez, confia en fer un bon paper. Ja he viscut l'experiència, però no és, la, no és una pressió, però seguir siguen posant-me nerviosa a lo millor, perquè clar, representar la comunitat valenciana pues, és important. Sí, moltes se coneguem ja d'altres anys, que encara que no hagin anat al campionat portem tot el curs, tota la temporada eh, juntes i la pinya ja està formada. A veure, jo penso que en els rivals que ens han tocat anem a tindre difícil, però ja coneguem-se coneguem, -se, coneguem -se dos anys. Jo crec que ja se coneguem més en la pista i podem tindre opcions a aconseguir algo. cosa. Bueno, entre aquests dies, menys uno, i et jugué dissabte, de diumenge i en els diumenge. No, no descanso. Cada de juvenil és la mateixa lliga i dilluns i dimecres entren inixes, i nixes i dimarts i dixous en el senyor. I ja després, la, com, com que en el, en el que 20 venir i el senyor quasi sempre. I parlem ara de la selecció valenciana sub-12, l'equip que dirigís Òscar López i que també té previst exercitar-se en aquest cas esta vesprada al municipal de la Pobla de Baibona i ho va fer amb jugadors de clubs de la província de València. Cal recordar que fa dues setmanes es va fer el primer entrenament a Xàbia, a la província de la Can, precisament amb jugadors d'esta província, l'Ala Cantina, i pròximament es farà el mateix amb jugadors alevins de clubs de la província de Castelló. El seleccionador Óscar López, eh, que va a ser protagonista en este SON Valenciana, fue unas semanas desde Sabia, ya comienza a armar el combinado que va a participar en el Campeonato de España de la próxima primavera. Cal recordar que después del entrenamiento de esa selección sub-17 se va a celebrar un entrenamiento de tecnificación. on van a participar més de 40 jugadors infantils de clubs de la província de València. Esta tecnificació ja es va fer dues setmanes abans a la localitat de Sàvia amb jugadors d'equips d'Alacant i com comentàvem abans, també, al igual que les sessions de treball, que els entrenaments està previst que es faci el mateix a la província de Castelló en les pròximes setmanes. D'esta manera, Òscar López, que ampliarà també el seu punt de mira per a tenir molta informació al voltant de soldats jugadors subtè que conformen la grossa d'esta selecció, que vol evidentment fer un bon paper esta temporada, en els diferents perats que tenen marcats per al que resta de 2023 i sobretot de cara ja al 2024. Y la próxima semana, al Miguel León de Picasenes va a celebrar la primera fase de la Copa de las Regiones UEFA, donde participa la Selección Valenciana. Se trata de una competición que juega a toda Europa y en España presenta un combinato autonómico que previamente ha de ganar la fase nacional. El rivals de la Selección Valenciana serán Cataluña y La Rioja. El seleccionador valencià, Quino García, està conformant un equip competitiu de jugadors que no tenen fitxa professional on destaca, per exemple, el porter de l'Ontinyent, Cristian Martínez. Una motivació extra, més a part de la que tenim els nostres propis clubs, el poder ser convocat per la federació per representar-la en qualsevol torneig, en aquest cas per el torneig de regions UEFA, i vinguem amb molta il·lusió i amb moltes ganes. Per sort vaig poder disfrutar ja de la estar l'estància amb la selecció valenciana, com tu has dit, va ser a la platja, totalment diferent, i la veritat que l'experiència va ser molt satisfactòria, tant a nivell personal com a nivell grupal, i vaig conèixer gent molt bona, i al final és el que queda, els moments que passen amb la gent són els que queden per al record. Sí, al final jo crec que sí, hi ha més igualtat que si fem una selecció professional, que hi ha diferents nivells, però al ser nivell amateur tot, jo crec que tots els partits seran molt, molt parejos, i al final, com en el futbol, els detalls decidiran els partits. Tots sabem l'experiència que té Juan Lu i l'equip no ha jugat i poder aprendre d'ell i estar al país de seu ordre per als porters és un gran mèrit i un bon aprenentatge. Pues poneme el papel, dame que fa esta selección valenciana dirigida por el bode Quino García y esa copa Regiones de UEFA, balance, eh, y habrá que superar esa fase previa de Cataluña y La Rioja. por Bertán, si sí, se conseguir superar esta, esta fase y después ya poder estar en esa copa de Regiones, un torneo, evidentemente, que te prestigie sobre todo que los jugadores no profesionales como pogut el guardameta de Lontinen. A esta nota se marchen, con siempre, tornaremos a Messon Valenciennes dins de C10 la próxima semana. Fins en moment, gràcies, com sempre, per la seva atenció, adeu.